Aquest és el primer ple ordinari que fem d'aquest nou any i per mi el més a destacar aquest any ha sigut la zona blava que s'ha aprovat a Idesa, que jo ho demanava feia molts anys perquè jo crec que els vilatans tenen dret a aparcar quan van a les nostres platges, per mi és un punt important. Després també l'efecte de la biomassa també està molt bé el que ha presentat la CUP i també bueno, les subvencions que es donaran. Per mi també ha sigut bastant important i de referent al problema que hem tingut de tantes ordenances als espais que podem presentar, o sigui, penjar la nostra publicitat, doncs, bueno, seria bo fer una junta de portaveus i aclarar aquest problema que tenim. I per nosaltres això ha sigut més a destacar. Gràcies.